El projecte memorial parteix de la idea d'una intervenció artística en el medi urbà, per mitjà d'un encàrrec per part del CEL i de l'Ajuntament de Picanya, per a recuperar la memòria històrica i per a donar suport i per a també donar visualització a les persones que varen patir una repressió, que varen ser, totes aquestes persones varen sofrir una desraó, una injustícia que necessiten reconstruir i visualitzar realment el que va ocórrer, que el que no podem fer és oblidar aquest moment per a no repetir altra vegada les mateixes situacions que es varen portar a terme. Com veiem, aquesta peça escultòrica consta de dues estructures metàl·liques, són metàl·liques de ferro i tenen la forma semicircular. Una és còncava, l'altra és convexa i que estan unides, i que està utilitzat el ferro de manera que pel pas del temps s'aniran oxidant a poc a poc. Són semicirculars per representar el semicercle, el cercle que no tanca, igual que la ferida, a les persones produïdes en aquest moment. Per tant, també veiem que aquestes dues estructures, una d'elles es llegeix el text memorial, l'altra apareixen els noms de les persones represaliades i que estan fetes una tècnica de l'encunyat sobre el metall, que el que fa és que isquen a la llum tant de dia com de nit i que produïsca sobre el terra un efecte fantasmagòric exquisit sobre la pedra natural. Va ser il·lusió, però també vaig tenir molts problemes tècnics perquè em vaig afrontar a unes... Jo faig gravat normalment, aleshores a fer una peça escultòrica per a un mitjà urbà no havia tingut encara un encàrrec així. Però també estava molt emocionada perquè pense que és un tema que arriba a les arrels de tot el que es va viure a aquest poble, a Picanya, i també a la societat espanyola. Hi havia una primera versió que el text estava tot lineal, però me va parèixer molt més dinàmic, el text també farà com un zig-zag, per dir-ho d'alguna manera, o una línia obliqua per a dinamitzar també el moviment de la peça. No volia que fos una peça de ferro estàtica, allí ja està, sinó que també tinguera un moviment tant per el dia com per la nit, perquè jo crec que la il·luminació també ajuda molt a la peça a respirar i a reflectir en aquest reflexe fantasmagòric els noms de les persones en la part de darrere. És com una peça que vol parlar davant i vol parlar també darrere.